Molt bé, ara tira cap enrere això. Segueix, segueix. I ara torna a donar la volta. Fins que torna a trobar... Ah. No, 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 deixa, deixa. Ja està, i aquí es queda. Ara arrossega cap al darrere altre cop el coixí. Veieu que va cap al davant però es desvia. Es desvia, ara no torna a trobar, i ara quan ho torna a trobar es queda aturat. Ja està. Mm-hmm.